Les pel·lícules de baix pressupost tenen menys possibilitats de fer-se visibles, però aquesta és la raó de ser del renovat Maresme Film Festival, demostrar que es pot fer bon cinema sense inversions milionàries. El cinema Mozart de Calella, el més antic en actiu de Catalunya, es converteix aquesta setmana en tot un aparador de pel·lícules fetes amb pocs recursos. És l'especialitat del Maresme Film Festival, on hem trobat una directora novella que presenta aquí La memòria de les papallones, un projecte personal inspirat en la vida del seu pare sobre una nena adoptada. Els meus pares van ser productors executius total. Tota la gent que ha format part del projecte, o sigui, hi ha més de 30 persones que està darrere, han sigut col·laboracions. Pensem que aquestes pel·lícules, que si no les veus aquí no arribaran a plataformes ni tindran moltes d'elles estrenes, doncs bueno, els estem donant una oportunitat. La memòria de les papallones té un pressupost de 30.000 euros. Ha passat per diferents festivals i ara busquen distribuïdor per estrenar-la a sales. N'hi ha de més costoses, com Solos en la noche, ambientada en el cop d'estat del 23F, o la turca Gulizar, sobre el mal tràngol que passa una noia a punt de casar-se després de patir una agressió sexual. La més barata, la francesa Voices, amb només 500 euros de pressupost. És la manera d'obrir una mica aquests projectes a la llum pública. I tot en un festival que compleix 10 anys i que més enllà de Calella vol expandir-se a tot el Maresme.